Estem a Sant Pere de Vilamajor, davant de l'escola Vilamore. I bé, anem a fer el catching. És bàsicament un joc d'orientació i per altra banda també és un joc de cerca de tresors, i això és el que anem a fer. Com amb l'Ot vam començar, nosaltres no teníem ni cap dispositiu ni cap res. Finalment hi ha una pàgina web on tu busques una coordenada, surt una coordenada que localitzes en un mapa, normalment és allò de buscar-lo i on està. No? Busquem geocachings i aquí doncs, tens una llista, veus? Ja tenen unes 167 metres, unes 192 metres, unes 35 metres. Doncs, bueno, aniré a buscar a l'1. Estem aquí a prop de Can Fou, que és la casa de Can Fou, i aquí ens diu que hauríem d'anar doncs, en aquesta direcció, cap allà. Fins al tresor. L'ús de satèl·lits va ser, bueno, era una qüestió exclusivament militar. I quan es va cedir aquest ús a un ús més civil, doncs va poder aparèixer aquest tipus de joc. Crec recordar que era un periodista que, bueno, que va proposar als seus companys de feina que un cop es van alliberar aquests satèl·lits per ús civil, va dir, mira, us he amagat una cosa amb aquestes coordenades. Si neu, el primer que ho trobi s'ho queda. I a partir d'aquest moment va començar el tema del geocaching. Aquest número aquí te va indicant els metres que ens queden. Llavors, fa un moment ens quedaven 130 metres, ara ens queden 122. I si vas caminant a poc, ja veuràs que va baixant. Ara dirà 121. Ara 120. Per tant, ens queden 100 metres per arribar al tresor. Ha picat. Sí, això vol dir que està molt a prop ja. A quants metres està? 10. Quan està a menys de 10 metres, això pita per dir, vigila que n'hi ha un molt a prop, molt a prop. No. Pues torna a posar la pedra al seu lloc. No, em penso que hi ha la jugueta. Aquí hi ha un full de registre. Allà hi ha més de 6 milions de buscadors de tresors i 2 milions i mig així de tresors amagats. Això què vol dir? Doncs que hi ha gent que busca i gent que amaga. No? Suposo que comences jo buscant i quan portes uns quants de buscats doncs et venen les ganes d'amagar-ne un. No? Quan vas a buscar un tresor, pot ser petit, o sigui, micro, com aquest que hem trobat, que simplement és un contenidor com un dit i que hi ha simplement el lookbook, que és el llibre de registre dintre, i ja està. Llavors hi ha el format petit, que vindria a ser la mida del rodet de fotografia. Llavors hi ha la mida doncs, normal, que vindria a ser el tàper, la carmanyola aquesta com petitona. I per nosaltres estem proposant d'un de nou, que és el fet de fer tresors amb, diguem, amb una vessant pedagògica, és a dir, que darrere de cada tresor, a més d'una vista, d'un monument, d'una festa o d'alguna cosa, hi pugui haver també un tema de tractament pedagògic didàctic al darrere. No? Que hi ha unes altres escoles que ja estan treballant des de l'any passat, aquest és el segon any, en fer recorreguts, diguem-ne, educatius, però també culturals i turístics de la seva zona. Per tant, són els propis alumnes o els mestres d'aquelles escoles que ofereixen un itinerari en els seus alumnes o a la població d'aquell entorn. No sé, deixa de ser un projecte que combina diferents matèries, o sigui, és interdisciplinar, és a dir, que jo he d'elaborar, primer de conèixer l'entorn, treballem català, treballem matemàtiques, el tema de coordenades, treballem al medi, vull dir que és un projecte com molt global. Per tant, és donar-li una mica un tomb a no només fer un lloc bonic, un monument important, una festa popular bonica, sinó que a més hi ha potser una proposta didàctica al darrere d'aquestes coses. No? I a partir d'aquí, tu el pots buscar. De manera que em vaig aficionar jo al geocaching, no? De dir, ostres, anem amb l'Ot a caminar i per tant un al·licient més que tenia una excursió és de buscar tresors, no? Moltes buscaven pals i pedres pel camí, doncs ara a més busquem tresors, no? Doncs la fa com més amena, no? Està per aquí. És aquest, ja me'n recordo. Està aquí dins, mira. Una de les coses que vaig captivar personalment d'això és el fet d'aquest de
que podem estar aquí parlant amb aquestes pedres i que aquí potser hi ha un tresor i no sap ningú que hi és un tresor, no? Les normes també diuen, i molt encertadament, que si tu al lloc on vas a buscar aquell tresor és només per anar a buscar aquell tresor, no cal que hi hagi cap tresor allà, sinó que quan tu vas a buscar un tresor hi hagi alguna cosa més que un tresor, que sigui una vista bonica, que sigui un lloc maco, que sigui algun monument o alguna cosa cultural, alguna cosa social, però que hi hagi alguna festa que es produeixi en aquell lloc, o sigui que hi hagi alguna cosa més quan vagi a buscar aquell tresor.